I que tres sempre són massa. Sé que vols que ens vagi bé, però sovint penses en l'altre. Les coses sempre volen el seu temps. Sé que com diu el refrany, Déu ajuda els matiners. Tu i jo posem a 11:45 perquè estigui pels demés. Les coses al principi sempre van superbé. Si poguéssim viure confinats en aquesta gran mentida i morir contents atrapats aquí, atrapats aquí. No sé res i tothom li deia mestre. Sé que jo ho sabia tot i ara espero veure què contestes. Les coses si poguéssim segrestar aquest món absurd que ens fa tan lliures i follar per sempre amb aquesta
bar i que en Simon era l'artista. Sé que no sabré què fer si mai vols anar de solista. Les coses ai, gaudim-les mentre encara puguem. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Mira, pues vinga, vinga. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tall amanent. Aquí la Cristina, l'Anna de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Els veïns del tercer que se'n queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara... Cada boya hemos hecho... Que se apoyen no las puede hacer. Es que se apoyen no las puede hacer. Están saliendo 30 metros más. Ha hecho 100 metros más. ¿Lo ven? Ya.